vine'm a buscar. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. La població que tenim aquí a Espassim són persones amb discapacitat intel·lectual greu, amb un grau d'afectació alt i amb unes necessitats de suport extenses o generalitzades. Balla com una lluna a l'aigua. Busco el batec de la terra, de la teva pell amb la meva. La vida que passa a través nostre. Com podeu veure, tenim un entorn molt privilegiat aquí a Vallvidrera i per tant aprofitem molt també el nostre entorn per fer activitats dins dels tallers. Arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure. Tenim un espai molt xulo que són els horts. El somni quin és? Doncs el que en diem la inclusió inversa. És a dir, que algun dia aquí vinguin nens de diferents escoles ordinàries a passar-hi el dia i que nosaltres puguem ensenyar a aquests nens, per exemple, què és un hort ecològic, com es fa el conreu. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna. Persones també amb discapacitat que puguin ajudar a conèixer aquesta nova forma de conreu ecològic. Els ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres, jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. L'objectiu de l'hort, donant la possibilitat als nois que estan a Espassim de gaudir d'un espai natural, que això és una aula verda. La nostra manera de funcionar és agafar una activitat, desengranar-la molt perquè tots els usuaris puguin participar d'aquella manera que hi puguin amb les adaptacions que necessitin. Aquí ja només el fet de sortir a fora, de poder triar, els treballem també aquest punt d'autonomia, de que s'ajudin entre ells, doncs potser hi ha un usuari que no pot fer una tasca i l'altre l'ajuda. O sigui que té com tot aquest treball també emocional a darrere. Treballem amb grups heterogenis, no fem segregacions, sinó que entre tots es puguin ajudar i on no arriba un, arribarà l'altre i puguem treballar també tots aquests valors. Clar, aquí a Espassim hi ha molts voluntaris. Ser voluntari ho portes a l'ADN. Crec que som una entitat que treballem per persones amb persones i això ho notem molt. Espassim, qui vulgui col·laborar amb Espassim de forma voluntària, no tinguis por que li trobem el seu lloc, segur. Espassim és un projecte. És un projecte que intenta visibilitzar, donar suport, acompanyar, educar, digue-li com vulguis, a persones amb discapacitat més greu. L'eix motor d'Espassim és treballar perquè les persones tinguin drets. I ara mateix Espassim és casa. Espassim és inclusió.